Hola, molt bona tarda. Alguns dels afectats de l'esfondrament de l'edifici número 9 del carrer Canigó engeguen una campanya de recollida de signatures per reclamar una solució digna. A través de la pàgina Change.org, uns 200 veïns de la finca i d'edificis adjacents reclamen una revisió exhaustiva dels edificis. També reclamen als bancs una moratòria de les seves hipoteques. De moment, els veïns del número 9, els pisos dels quals no es van veure afectats directament per l'esfondrament, no han pogut tornar a entrar a casa seva. Romanen encara a l'espera de l'autorització de la jutgessa. Precisament divendres coneixíem a través d'una informació publicada pel periòdico i verificada per aquesta casa per Badalona Comunicació que l'ITE de l'edifici esfondrat del carrer Canigó amb data 24 de gener de 2024 va ser aprovada i registrava només deficiències lleus. La inspecció assenyala dues faltes lleus a la façana i una tercera en el terrat. Aquesta tercera, però, correspon a un dels terrats que no s'ha esfondrat, tal com puntualitza el periòdico, i per tant la part col·lapsada va superar la ITE sense observar cap deficiència. L'informe també assenyala que no s'observen humitats ni filtracions, però això sí, també recorda que la inspecció és només visual. I és que aquest tipus d'inspeccions aporten un extens dossier de fotografies i preveuen 5 qualificacions: sense deficiències, lleus, importants, greus i molt greus. Pel que fa a la coberta, que sí presentava problemes lleus, que recordem que no és la que va col·lapsar, l'informe assenyala que cal aprovar una rehabilitació en els propers 12 mesos, ja que el paviment del terrat presentava zones escarades. I dissabte, a prop de 40 comparses van lluir les seves disfresses a la Rua de Carnestoltes de Llefià, que celebrava la seva edició número 42. A la desfilada, formada per més d'un miler de participants, s'hi van poder veure propostes ben variades, des de personatges de cinema fins a temàtiques reivindicatives. Els organitzadors xifren en més de 6.000 els veïns que es van aplegar pels carrers del barri per veure passar les diferents comparses. N'hi havia de tota mena. Recreacions de pel·lícules com El rei Lleó, Charlie i la fàbrica de xocolata, guerrers especials o autos de xoc. També algunes que van optar per aprofitar les disfresses per llançar missatges reivindicatius. És el cas d'una comparsa inspirada en la falta de pluges provocada pel canvi climàtic o una altra que denunciava l'elevat preu de l'oli d'oliva. Astrofesta, este año hemos decidido por ir como de unos astronautas galácticos, unos guerreros espaciales. Som una bossa de xutxes, ben dolça. Teníem poc temps, aquest em va fer molta gràcia. Amb el tema de lo del canvi climàtic que n'hi ha i tota la problemàtica, han fet una mica de tot, o sigui, el sol per el tema de la calor que n'hi ha, la pluja per la falta de pluja que n'hi ha. Como veis, el aceite está tan caro que nuestra idea era que el aceite era como un tesoro, los policías tienen que evitar que nosotros quitemos, robemos las botellas de aceite. Mentre que alguns ja tenen experiència participant en la rua, per altres era la primera vegada. Això sí, la majoria de comparses tenien un tret en comú, la quantitat d'hores dedicades per elaborar les disfresses. Moltes d'elles asseguren que per poder acabar-les a temps van començar a fer-la fa 2 o 3 mesos. Le dedican muchas horas, muchas quedadas, a ratitos, un ratito un poquito un día, se saca la idea, otro día quedamos y los materiales se van a comprar. Que això té molta feina, això no és comprar una disfressa. Sí que hi ha coses que són comprades, però les altres són treballades, cosides. He estat un mes totes les tardes i el cap de setmana 8 hores, però entre la setmana 2 hores, 3 hores, cada dia. En acabar la desfilada, les comparses es van arreplegar a la plaça Trafalgar, on es va fer el ball de disfresses i la posterior entrega de premis. La comparsa més multitudinària, l'anomenada Rain God Way, inspirada en diverses pel·lícules de Hollywood, va ser la guanyadora de la Màscara de la Rua. En la categoria de millor comparsa reivindicativa, el jurat va premiar la proposta Aigua és vida de l'entitat cultural gallega Agarimos de Badalona. Diumenge, com és habitual, es va celebrar el Carnaval Infantil. Com a novetat enguany, les comparses van sortir des de 3 punts diferents de la ciutat fins a trobar-se totes al Passeig de la Rambla. I precisament el Carnestoltes d'enguany ha estat envoltat de polèmica. D'una banda, els organitzadors de la Rua a Llefià han denunciat que la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament els va fer escapçar el pregó de la reina Carnestoltes. Un discurs que, de fet, va ser molt més breu del que és habitual i que es va limitar a traslladar la seva solidaritat als veïns de l'edifici esfondrat del carrer Canigó.
La reina només va llegir una part del text i va ometre els fragments amb crítiques referents a l'accés a l'habitatge, l'arbre de Nadal o la fuita de Canyet. El govern local, però, manté que no hi va haver cap censura i diu que l'única petició que es va fer és que el text fos respectuós amb el dol dels afectats per l'esfondrament. D'altra banda, des de l'Associació de Veïns de Bufalà s'han mostrat contraris al nou model del Carnaval Infantil, que ha juntat tres ruas diferents. Lamenten que aquesta dinàmica ha desplaçat part del recorregut de la seva tradicional rua fora del barri. Se senten menyspreats, diuen, pel fet que el govern local no cedís a celebrar la festa final a Bufalà i la portés al centre. L'Associació de Veïns considera que la decisió ha fet perdre l'essència de la seva desfilada per tal de mantenir la de les altres dues. I avui també els expliquem que una seixantena de persones s'han aplegat aquest migdia a la plaça de la Vila per celebrar un minut de silenci com a mostra de condol amb els dos agents de la Guàrdia Civil que van morir divendres nit durant un acte de servei al port de Barbate, a Cádiz. En l'acte hi han participat regidors del govern, així com també de l'oposició. A més, també hi han estat presents representants dels Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana de Badalona. Els homes van morir embestits per una narcollanxa en un incident on també van resultar ferits dos agents, un d'ells en estat greu, però fora de perill. La Guàrdia Civil ha detingut 8 persones implicades en el succés. 6 d'aquestes viatjaven en l'embarcació i les altres dues eren contactes que els havien de recollir a Soto Grande, segons ha detallat el cos policial. Un dels dos agents morts és de Barcelona i un dels ferits de Terrassa. I més qüestions, una vintena de cavalls i una vintena més de carruatges han participat aquest diumenge en l'edició 147 de la passada de Sant Antoni Abat. Enguany s'ha escurçat el recorregut i s'ha recordat les víctimes de la tragèdia del carrer Canigó amb un crespó negre. La modificació de l'itinerari, que ha passat de tenir 8 quilòmetres a 6, ha estat marcada per la nova guia sobre benestar animal implantada a Catalunya. També s'han tingut en compte les recomanacions veterinàries i de la Guàrdia Urbana de no passar per alguns carrers del centre per evitar que els cavalls rellisquessin. Hem reduït el recorregut perquè per la nova normativa de benestar animal no pots fer més de 6 quilòmetres. El recorregut d'aquest any, que no fem el carrer de Sant Pere ni carrers del casc antic, doncs ens permet reduir i fer aquests 5.900 quilòmetres. Per això pugem per Sant Ignasi de Loyola. La tradicional passada de Sant Antoni ha sortit de l'avinguda Salvador Espriu recorrent els carrers de la ciutat fins a arribar a la plaça de la Plana. Allà desenes de persones esperaven amb les seves mascotes, en la seva majoria gossos, per rebre la benedicció. Els cavalls, després d'aturar-se també davant del mossèn per ser beneïts, han reprès la marxa de nou fins al punt de sortida. I agraït i satisfet, però amb els peus a terra. Així es mostra el badaloní Marc Corts després de rebre aquest dissabte el seu 7è Premi Goya pel so de la pel·lícula La Sociedad de la Nieve. Corts es mostra content amb el guardó, però assegura que no es pot viure d'un premi i que s'ha de seguir treballant per mantenir l'excel·lència. Un guardó que també ha recollit la mongatina Laura Pedro pels efectes especials de la mateixa pel·lícula. La Sociedad de la Nieve. Recordem que el film de Juan Antonio Bayona es va emportar 12 dels 13 premis als quals optava. Per aquest motiu es va convertir en la tercera producció més distingida de la història dels Goya. Marc Corts qualifica l'experiència de preciosa i explica que va ser una nit molt bonica envoltat de la seva família. Quiero dedicárselo a todo el equipo de LAX que me ha acompañado en este viaje. Agradecer a Oriol Tarragó, que llevamos 25 años trabajando juntos, a los de mi equipo de fútbol, que son la sociedad de toda mi vida, que llevan 40 años aguantándome. La veritat és que molt content, perquè encara que podíem semblar com a primers de la llista, fins que no estàs allà mateix i no el reps, no ho saps fins l'últim minut. El Premi a Millor So va reconèixer l'equilibri perfecte entre el silenci i el soroll de la pel·lícula. El Veí de Badalona s'ha convertit en tot un referent pel que fa a la producció de so, i és que els més de 25 anys en la professió així ho avalen. Tot i així, Horts assegura que aquests guardons s'han de celebrar com a recompensa de la feina feta, però que no s'ha de perdre l'horitzó. De fet, explica que, malgrat el premi, sempre té en ment la propera producció perquè surti millor que l'anterior. Ara l'equip ja té la mirada posada als Premis Òscar, que tindran lloc el proper 11 de març, on La Sociedad de la Nieve està nominada a millor maquillatge i perruqueria, així com també com a millor pel·lícula internacional. Horts preveu que el film de Bayona podria endur-se l'estatueta en aquesta segona categoria. I Laura Pedro, por Sociedad de la Nieve.
Pel que fa als efectes especials, l'Acadèmia de Cinema Espanyol va valorar que els tècnics de la Sociedad de la Nieve van intervenir en un miler de plans del film, més del triple del que és habitual. Este reconocimiento es para mí paciencia y entrega y se lo quiero dedicar a todas las personas, a mi familia. La cerimònia es va celebrar la nit de dissabte a Valladolid. I parlem ara de la penya que li té la moral guanyada al Baskonia, a qui va eliminar el curs passat a la Copa i als play-off. Ahir els verdinegres, sense Kyle Gael com el curs passat, van assaltar el Fernando Hues Arena amb un Feliz com a gran heroi. El Joventut va arribar a dominar de 15 punts de diferència i els vitorians van aconseguir empatar a un minut pel final gràcies al despertar de Howard. Quan hi havia més pressió, quan hi havia més tensió, quan es jugava el partit, va aparèixer Andrés Feliz, que va tornar a demostrar que quan hi ha pilotes calentes les vol totes a ell. I es va jugar un triple en un error defensiu vitorià on els dos jugadors van seguir a Tomic i van deixar sol el dominicà, que no va fallar. És el quart partit de la temporada que Feliz guanya un final igualat. Els vitorians van errar dos triples per forçar la pròrroga i la penya van encadenar així la cinquena victòria seguida a la CB, que els situen en zona de play-off després de molt temps. Els verdineres van dominar des del salt inicial amb un Vives transcendental, Tomic dominador i un gran partit del jove crac, sobretot explosiu. Llevamos toda la temporada, hemos tenido un problema con los pequeños, muchas lesiones, y ahora llevamos unos partidos que con Andrés, con Guillem y Shannon, pues el equipo tiene otra estructura, ¿no? Es verdad que Andrés ha jugado muy bien, pero el trabajo de Shannon y de Guillem con Howard, de 10, ¿no? Pero sí, es verdad que tener tres pequeños nos ayuda a controlar mejor, y lo vamos a descubrir antes. Creo que al final está un poco blandito para mí, pero en muchos momentos ha sido un pilar, que es lo que tiene que ser para nosotros. D'altra banda, la penya farà aquesta tarda a 6:15 un entrenament a porta oberta a tots els aficionats de forma gratuïta, aprofitant que molts nens i nenes tenen festa a l'escola. Les portes s'obriran al Palau Olímpic a 5:15 de la tarda. Hi ha previstes diferents activitats perquè els joves s'enganxin a la penya. I en futbol, el Badalona va guanyar per 1-0 l'Hospitalet en un partit molt treballat per part del conjunt de Gerard Albadalejo. Una victòria que deixa el conjunt escapolat a només 3 punts del 5è classificat. Va ser un primer temps més dominat quant a joc per part dels visitants, que això sí, no van disposar de cap ocasió clara per marcar. En el minut 40, a la sortida d'un corna, va arribar l'únic gol del partit, quan Gerard De Marco, al segon pal, va connectar una rematada de cap que va sorprendre la defensa visitant. El segon període va ser molt més obert, ja que l'Hospi va obrir molt les línies per aconseguir la igualada. Això va provocar un segon temps amb ocasions del Badalona per fer el segon, però també amb bones oportunitats dels visitants per empatar el maig. El porter local Cravioto, amb una gran intervenció, va evitar la diana de l'empat del conjunt de Joan Sánchez després d'una rematada a l'interior de l'àrea de Sanku. Fins al final, els badalonins van saber patir i sumar una victòria que els permet fer un pas endavant a la classificació. Saps patir, no pots fer el segon, però tens la capacitat d'aguantar i de patir i treure-ho. Llavors és, crec, un moment de felicitar sobretot a l'equip, als jugadors, el cos tècnic està fent una feina brutal i molt content perquè és que es guanya així aquests partits. Si estiguéssim a segona B i heu vist molts partits, sempre és així. I avui hem portat un partit en aquell terreny que era una mica la idea. Hospi Badalona és un partit de segona B. Llavors has d'intentar estar molt armat, contraatacar i guanyar pilota parada, espectacular. Amb aquest triomf, el Badalona se situa en 27 punts a la classificació en el 9è lloc. El pròxim partit serà diumenge a les 12 al camp del Mollerussa. I una altra victòria, en aquest cas dels Badalona Dracs, que es van imposar per 54-9 davant del Mallorca Voltors i continuen invictes a la Lliga Nacional de Futbol Americà amb 3 victòries. El maig, jugat a Travessera de Montigalà, va iniciar-se amb el marcador a favor per l'equip visitant amb un gol de camp.
però els dracs el van ordenar ràpidament i ja s'imposaven per 27-9 a la mitja part, amb un touchdown d'Ivan Caballero i un altre de Rabon Bonner. En tornada als vestidors, els dracs van dominar totalment el partit i no van deixar notar cap punt a l'equip visitant. Dos touchdowns d'Eric Ladero, un més per Rabon Bonner i el darrer del nou fitxatge dels dracs, el tot just arribat quarterback mexicà Marco Durán, van deixar el marcador en el definitiu 54-9. Ara els de Román Villamonte començaran a preparar el següent partit, que serà el pròxim cap de setmana contra l'etern rival, els pioners de l'Hospitalet. Mira, la verdad es que estamos comenzando bastante flojos, la defensa sigue sin entrar en ritmo al principio de partido, nos siguen anotando ellos primero, no me gusta, tenemos que trabajar más, con que tenemos una defensa increíble en los entrenos, siempre son despistes y cuesta empezar. La verdad es que el resultado me gusta, seguimos mejorando, de todos modos mi defensa tiene que rodar más y tiene que trabajar más para que esto sea más sencillo, no sufrir tanto. I com cada dilluns, tota la informació esportiva la tindran al programa L'Esport a les 8 del vespre. Gràcies per ser amb nosaltres un dia més. Que vagi molt bé, bona tarda.